Bona tarda. Anem a veure avui com crear una consulta amb la base de dades del LibreOffice Base. Parteixo de la base de dades de l'altre dia, on tinc les taules, proveïdors i animals de granja. I me'n vaig a consultes. I aquí també, com l'altre dia, puc crear una consulta en vista de disseny o utilitzant l'auxiliar. I us l'ensenyaré a crear-la primer en vista de disseny. La crearé molt senzilla, després us ensenyaré més detalls si crec que puguem necessitar, però anem a veure una consulta senzilla. Primer, trio què vull consultar. Podria consultar a partir d'una altra consulta. D'una consulta es podrien fer altres consultes anidades, en plan nines russes. O puc consultar d'una taula. Ara anem a consultar d'una taula perquè encara no tenim cap consulta. I trio si el que vull consultar són els proveïdors o els animals de granja. I si en tingués més, tindria aquí tot el xorro de taules i triaria la que vull. I si tinc consultes, faig clic aquí i trio la consulta que vull. Ara, en aquest cas, vull consultar la taula dels animals de granja. Clic, clic. Que em vull podria combinar i consultar diverses taules. Podria fer animals de granja i proveïdors. I està consultant d'aquí i d'aquí. Però ara miraré només de la primera, el segon ara el borraré. Llavors, aquest diàleg era per afegir coses aquí, el tanco una vegada tinc ja del que vull consultar. Llavors, per exemple, proveïdors, com borro això, botó dret, suprimeix, i animals de granja, veieu que es veu molt malament, però arrossego aquest marge, i veig què és el que hi ha aquí dins. Llavors, vull dels animals de granja, vull que m'aparegui, el que vull que aparegui a la consulta és el que li he de fer clic-clic. Doncs vull que aparegui el nom, vull que aparegui l'animal, vull que aparegui el sexe i la data de naixement. Trio els que vull, i els que vull han baixat aquí baix. I aquí em posa el camp, puc canviar-li el nom. Àlies fa que aquest camp aparegui diferent quan fem la consulta. De moment no canvio res. I aquí diu l'origen del camp. Aquest camp ve de la taula animals de granja. Si hagués agafat algun camp de proveïdors, m'apareixeria aquí. Aquí podria ordenar-ho, que de moment no ho ordenaré, i puc fer que algun sigui visible o invisible. Els deixo visibles. A funció puc fer... podria sumar, podria fer coses. Podria fer coses que ara mateix no faré. Ara us ensenyo una taula bàsica que el que faré és marcar-li un criteri. I marcar-li un criteri és dir-li, per exemple, quins animals vull que m'apareguin en aquesta taula. Poso, per exemple, gallina. Fixeu-vos que els criteris s'entrecomillen amb cometes simples. Si ho escriviu normal, si escriviu com he fet jo gallina, ell ha posat les cometes, però si les voleu posar manualment és la tecla on tenim l'interrogant. Després, a la dreta del 0 del teclat, aquelles cometes són les que heu de posar. I podria posar diferents criteris una sota l'altra. O sigui, podria posar gallina o gall. O podria posar criteris un al costat de l'altre. Si poso un al costat de l'altre, només em retornarà els registres que compleixin tots ells. Seria gallina i no sé què, i no sé què, i no sé què. O sigui, només les gallines que es diguin Pepita. Si poso això, només retornarà les gallines que es diguin Pepita. I si no poso això, i poso diferents coses a la mateixa columna, veieu que aquí hi ha la O, em retornarà tots els animals que siguin gallina o gall. Això seria una suma lògica i l'altre seria un producte lògic. Si no sabeu el que he dit és igual. Lo de la lògica, perquè ho sàpiga, ho entén i qui no passa res. Això és una O i això és una I. Llavors, total, què és el que estem fent? Però ara, simplement, aquesta consulta ja està creada, només l'hauré de fer guardar. Aquesta consulta, el que dic és que em mostri tots aquests camps d'aquesta taula que compleixin aquest criteri. I ja està. Fer una consulta és això.
li dono a Dessa i em demana que li posi nom. I li poso consulta 1 i a baix gallines. D'acord. I m'havia oblidat d'ensenyar-vos una cosa. Bueno, crear-la ja està, però normalment mentre l'esteu creant voleu fer executa la consulta per veure què és el que estem fent, per veure quin resultat dona per confirmar que ho estem fent bé. I aquí el resultat que donarà serà que veurem aquests camps que jo he demanat, que són aquests d'aquí, d'aquestes 3 senyoretes, que són les meves 3 gallines, la Tomasa, la Perica i la Maripili. Són femella, van néixer tal dia. Si canvio alguna cosa, per exemple, si trec aquí gall i dic que vull veure les gallines que es diguin Perica, si faig executa la consulta, només surt Perica. I si trec això d'aquí, executo la consulta, veig totes les gallines, que era la meva idea original. I que vull que li apareixi veure també l'identificador, doncs faig clic i apareixerà també l'identificador. Faig clic aquí per veure això serà com la previsualització de la consulta, doncs apa. I una vegada està fet, puc tornar a guardar, Tessa, puc tancar aquí i la consulta es queda aquí feta. I cada vegada que faci clic, veig aquesta consulta. I la gràcia d'això és que si tanco, me'n vaig a taules, me'n vaig a animals de granja, o me'n vaig a un formulari o el que sigui, i afegeixo una altra gallina que es digui, anem a dir-li, posar-li un nom reial, que és la gallina, imagineu-vos que es diu Leticia. Gallina, femella, de moment està viva, ja parlarem, i va néixer el 6 del 7 del 98. He afegit una gallina a la taula, ok? Si ara me'n vaig a consultes, sense tornar a preguntar, sense tornar a preguntar-lo d'abans, o sigui, jo si faig aquí, clic, se'm recorda la pregunta anterior, el que ara els resultats és diferents. Ara m'ha afegit a la gallina Leticia. Doncs ja sabeu fer consultes en vista de disseny. En el proper vídeo veurem com fer-les amb l'auxiliar. Vinga, fins al proper vídeo. Adéu.